la decisió del Tribunal Constitucional, com va dir la pròpia vicepresidenta, és suspendre a tots els efectes la resolució de la convocatòria i també la llei. I quan es diu a tots els efectes, és a tots els efectes. Si el senyor Artur Mas vol seguir utilitzant els ajuntaments per facilitar el cens, vol seguir utilitzant els funcionaris públics per actuar preparant la convocatòria del 9 de novembre, estarà situat, després de la resolució del Tribunal Constitucional, fora de la llei. I els mecanismes de la llei actuaran i el Partit Popular Català també té preparats i analitzats qualsevol actuació judicial si és que a partir de la resolució del Tribunal Constitucional el senyor Artur Mas segueix persistint en preparar una convocatòria que és il·legal y segueix insistint en confondre y enganyar a tots els catalans. Nosotros creemos que la situación es muy preocupante, pero ante eso queremos lanzar un mensaje de tranquilidad y de serenidad a todos los catalanes y a todos los españoles. El Gobierno de España es la garantía del cumplimiento de la democracia. El Gobierno de España va a actuar con contundencia y con firmeza y va a evitar que el señor Artur Mas haga un referéndum ilegal, ni divida ni rompa a la sociedad catalana y a la sociedad española. Respecto a las informaciones gravísimas publicadas hoy en relación a que el gobierno de Liechtenstein está pidiendo información al gobierno de España sobre posibles negocios ilegales del presidente de la Generalitat, Artur Mas, el Partido Popular pide explicaciones inmediatas y urgentes en una comisión de investigación que ya afecta no solo al señor Pujol, sino también al presidente de la Generalitat de Cataluña, y también valoramos la solicitud de actuaciones judiciales ante la gravedad de la información de que un gobierno extranjero pida ya información al Gobierno de España sobre posibles negocios ilegales que afectan al presidente de la Generalitat de Cataluña, según se desprende del comunicado oficial del Gobierno de Liechtenstein.